s'alimenten de les fulleques del pi. Per això, quan les erugues arribaren a Mallorca l'any 1942, varen trobar un gran tiberi. La seva vida és cíclica i ja fa unes setmanes que han sortit de davall terra en forma de papallona per posar els ous damunt les fulleques. En esta época del año lo que vamos a encontrar van a ser adultos. Y entonces esos adultos, machos y hembras, van a copular y la hembra deposita la puesta en los pinos. Como por ejemplo esta que tenemos aquí, ¿no? Esta puesta. De esta puesta saldrán agosto, septiembre las orugas, se empezarán a alimentar del pino. Y a medida que vayan creciendo formarán ese bolsón que conocemos todos, esa bolsa de seda en las que las orugas se refugian durante el día y por la noche salen de esa bolsa a alimentarse. Dins aquesta posta, una eruga femella pot arribar a posar fins a 200 ous. D'aquí surten, durant aquesta època, les petites erugues de 2 mil·límetres que s'aniran fent grosses per les branques dels pins. Quan hagin completat el seu cicle, que serà més o menys per el mes d'ener o febrer, empezaran a realitzar després les processions bajando del pino, enterrándose de nuevo en el suelo y así se completa el ciclo en un año. Les altes temperatures i l'estructura dels nostres pinars afavoreixen la presència d'aquesta plaga originària del Mediterrani. La sequera dels darrers anys tampoc no ha ajudat a fer-la desaparèixer. Hay pinares que se ven muy afectados, donde la masa forestal pues sobre todo sufre procesos de defoliación. Y cuando llega a un nivel de afectación ya importante, pues entonces claramente se considera una plaga. Una picada d'eruga pot arribar a ser molt perjudicial. Si tuviésemos un pino en el patio de un colegio con orugas de procesionaria, pues no sería lo más adecuado, porque las orugas, al tener una serie de quetas urticantes, lo que hacen es afectar a las personas. Els depredadors animals que es puguin menjar les erugues quan són ous ja no són suficients per exterminar la plaga. Sense l'ajuda de l'home, aquesta espècie sembla que continuarà fent la processó un parell de temporades més.